Sabíeu que depenent de la composició del terreny, la composició dels tancaments i com ventilem, podríem tenir altes concentracions de gas radó a casa nostra? També podem trobar-lo a l'aigua o a determinats materials de construcció. El gas radó és el segon causant de càncer de pulmó després del tabac. És per això que el 2013 es va publicar una directiva europea per protegir a la població dels perills del gas radó i ara el Codi Tècnic de l'Edificació incorpora una nova secció per tractar precisament aquest tema, l'HS6. El gas radó és un gas radioactiu d'origen natural. Això vol dir que està present a l'escorça terrestre. Aleshores, tenim a tot arreu una quantitat d'aquest gas que va sortint exhalat. Aleshores, quan arriba a l'aire lliure, es difon i la concentració és molt petita, les turbulències, el vent, fan que la concentració a l'atmosfera sigui molt petita. Però, en canvi, si va entrant dins d'un habitatge o dins d'un recinte tancat i no es ventila prou o no hi ha prou intercanvi d'aire, els nivells d'aquest gas a dins de l'aire interior poden ser relativament elevats. I quan això passa, aquest gas pot contribuir, i de fet ho fa així, a la dosis que rebem nosaltres de radiació, sent la segona causa més important de càncer de pulmó després del tabac. Aleshores, nosaltres quan respirem aire, aquests aerosols els incorporem al pulmó i es queden depositats en els alvèols. Aleshores, en els alvèols tenim tots aquests descendents del radó que es van desintegrant amb un tipus de radiació que es diu alfa, beta també, que és una altra no tan perillosa, però sobretot la radiació alfa, que el que fa és depositar molta energia localment en un lloc molt petit i, per tant, produeixen molt dany. I d'aquí ve el càncer de pulmó. El Codi Tècnic de l'Edificació estableix els municipis afectats, diferenciant zones no afectades, zones d'afectació 1 i zones d'afectació 2. En la zona d'afectació 1 s'ha d'escollir entre posar una barrera de protecció o un espai de contenció ventilat. La ventilació pot ser estàtica si les dimensions i ubicació de les obertures permeten la ventilació creuada. Si no, es requerirà ventilació forçada. En la zona d'afectació 2 s'han de fer les dues accions, barrera de protecció i espai de contenció ventilat. També es pot optar per canviar-lo per un sistema de despressurització del terreny, que també podrà ser natural o forçada. La normativa obliga a fer aquests canvis als edificis nous, grans rehabilitacions o canvis d'ús. Aleshores, la mesura més senzilla, barata i que funciona en un elevat percentatge de casos és ventilar, però especialment ventilar de forma natural. La ventilació mecànica forçada fan disminuir, per una banda, el nivell de radó perquè augmenten l'intercanvi d'aire amb l'exterior, però també generen aquestes diferències de pressió que poden fer que entri més. El radó també pot provenir de l'aigua si aquesta ve d'un pou, i fins i tot el podem trobar en materials de construcció. Hi ha alguns formigons que han prohibit a Suècia, per exemple, que tenien com additius cendres de la mineria del carbó que tenien molt de radi. Aleshores, aquest material de construcció era una font de radó. Hi ha algunes ceràmiques en les que recobrim la cuina, per exemple, o així, que també tenen nivells molt elevats de radi i, per tant, són una font constant de radó. És a dir, que hi ha diferents fonts, no? Però bàsicament la més important és el sol. Si per la raó que sigui estem preocupats pels nivells de radó a l'interior d'un edifici, sempre ens queda l'opció de mesurar els nivells de radó per tal de decidir si prenem mesures o no. Malauradament, la mesura no consisteix en que vingui algú i ho comprovi en un moment. La distribució de radó dins dels recintes tancats és molt inhomogènia, varia molt d'un lloc a un altre. I a més varia no només en l'espai, sinó en el temps. Hi ha fluctuacions importants dia i nit, normalment a primera hora del matí, durant la nit és quan la concentració és més elevada en un habitatge i durant la tarda és quan és més baixa. I també aquestes variacions que et deia estacionals, doncs en general, tot i que hi ha excepcions, els nivells de radó en habitatges solen ser més elevats a l'hivern, que és quan la gent tanca més les finestres, quan hi ha la diferència de temperatura entre l'interior i l'exterior és més elevat, que no pas a l'estiu. En el mercat existeixen diferents detectors que permeten fer les mesures del gas radó. Es poden classificar en dues categories, una seria els detectors actius
i els altres dels detectors passius. Els detectors actius doncs, permeten fer mesures puntuals i en continu de la concentració de radó, com us ha comentat el Lluís Font, que experimenta aquestes variacions temporals, doncs aquests són els ideals perquè estan fent una mesura constantment. Es diferencien dels passius perquè necessiten un subministrament elèctric, perquè o han d'estar enxufats a la xarxa elèctrica o tenen bateries internes per alimentar tot el sistema de bombes i electrònica que porten associada per la detecció. I per altra banda, els detectors passius són molt més senzillets, acostumen a estar fets de plàstics que són sensibles a la radiació alfa. Un cop estan exposats, doncs, acostumen a estar exposats un interval de temps que oscil·la entre diverses setmanes i mesos i ens donen el valor mig de la concentració de radó durant tot aquest temps. Un cop han estat exposats, els portem al laboratori, fem un revelat químic o electroquímic i ens donen una densitat de traces, uns puntets que comptem, i aleshores això és proporcional a la concentració de radó que hi ha hagut durant tot aquell temps que han estat exposats a la sala. L'avantatge d'aquests és que els són molt més econòmics, els podem distribuir a molts edificis al mateix temps, mentre que aquests són bastant més cars i aleshores permeten fer només estudis detallats i en llocs molt concrets. En altres països es parla molt més d'aquest tema i fins i tot es demana informació sobre el radó en el moment de fer una compravenda. Els tècnics tenim la responsabilitat d'informar i conscienciar sobre el radó, perquè es treballi més en mesurar i mitigar els seus efectes. Consulta els impactes ambientals amb el programa DAPCons.